Quan vulguis. Hola, em dic Martí i avui em toca fer el sopar i faré ous remenats amb camagroc. Primer de tot, us diré els ingredients. Aquí hi ha l'oli, que anirem tirant perquè s'escalfi. Ara encenc el foc. Vale. Després tenim la sal, el bitxo picant, els ous de pagès, els camagrocs i l'all. Primer de tot, trencarem 4 ous. Un. Dos. Tres. I 4. Un cop tirat els ous, els anem a remenar. Ara ja l'oli està calent. Podem tirar a l'all. Perquè l'all quedi millor, es té que embossar amb oli. Vale, ara ja podem tirar els camagrocs. Ara faig una mica. Vale, ara ja esperem una mica i amb la sal. Vale. I en l'or. Va. Ja va quedant la forma i ara tirarem el bitxo picant. I ara esperar una mica. No té que quedar la forma d'una truita, perquè si no seria truita amb camarot.